El agua es un mercado cautivo. No hay competencia posible. Cuando tú gestionas un servicio de agua en un territorio, la gente tiene que comprar agua a través de ti. Entonces, para las empresas es una ganancia asegurada. Y eso es tan verdadero que en España, en Francia, en Grecia, en toda la Unión Europea, las empresas públicas de agua tienen grandes beneficios. Todo ese dinero, la gestión de agua pasa del público al privado, se va en los bolsillos de los accionistas y la sociedad pierde estos recursos. La crisi econòmica està ofegant els ajuntaments. Els ajuntaments no saben per on sortir, no saben com aconseguir préstecs, com aconseguir dobbers, i llavors les companyies d'aigua estan aprofitant d'aquesta situació per oferir diners, préstecs per fer la remodelació de la xarxa d'aigua en el millor dels casos, però a vegades simplement millores amb el poble a canvi d'una privatització que pot durar 40 anys i que el problema que té és que posa el regulador, és a dir, els ajuntaments, en mans dels concessionaris. Amb el mateix servei ha de ser més car necessàriament, perquè les empreses privades volen beneficis. Ya que la gestión privada ha sido un fracaso para los ciudadanos. Ha conllevado mayor costes, un empeoramiento de servicios, mucha más corrupción y, sobre todo, que esos dinero que una vez la sociedad podía reutilizar a través de la ganancia de las empresas públicas, ya la sociedad no lo tiene. Bueno, la cosa que un ciudadano puede hacer cuando hay un riesgo de privatización de un servicio público es lo que afortunadamente los ciudadanos españoles están haciendo ahora, movilizarse, ir a la calle, protestar y reivindicar servicios públicos 100% públicos gestionados para el beneficio social de todo el mundo. El caso del canal de Isabel II es un excelente ejemplo. La privatización que la Comunidad de Madrid quería llevar a cabo a partir de ahora se ha paralizado parcialmente también gracias a la presión popular en contra. És un dret de la humanitat i, per tant, dels ciutadans, el que podem fer és votar polítics que no privatitzin l'aigua. Per tant, tindríem que vigilar a qui votem pel Parlament Europeu perquè se facin les polítiques que la ciutadania decideixi i no que no la decideixin les grans multinacionals o els grups econòmics de pressió. Clar, a vegades més opac. L'aigua opaca. Sí.